Mig en somnis, un àngel se m'apareix i em tempta. Escriu, fes un poema. Vull treure-me'l de sobre. Vull dormir al son dels justos o al son dels pecadors. M'és igual. Vull dormir, però ell insisteix. Té, diu. Quatre paraules. Món, país, llengua, amor. I afegeix. Gairebé ja t'he fet el poema. Jo li dic, si escric món, bé hi hauré d'afegir desastres, fam i guerres. Si escric país, ja entro al territori foll de l'ésser i dels fantasmes. I si escric llengua, veus, el dolor em trenca l'ànima. No puc escriure més. Tu escriu amor pel món i pel país i per aquesta llengua que és mort i et trenca l'ànima. Veuràs que encara pots fer aquest i mil poemes,